A mi se m'ocorre fer això, que la gent diu, però això què és? Un llibre de receptes? Un llibre que expliques la seva vida? Bueno, és una mica tot. Com a metge que soc, he pensat, a veure, una forma de conèixer aquestes estrelles de la cuina diferent, que fins ara no s'havia fet. Ja està, no amb els seus plats del restaurant, que tots ho coneixem ja, sinó amb què mengen ells a casa seva. Molt difícil que estem a casa, ¿no? Una de las cosas que vam parlar jo de tots els cuiners no l'hem deixat que nosaltres estem, a l'hora que vosaltres sopeu, estem fent el sopar i portem una vida bastant estranya, no? A nivell d'horaris i tal, no? Cuinar és un acte de generositat, un acte molt maco, és un acte d'estimar els que tens a prop, a la teva família. A través del que els hi fas per menjar, els hi estàs transmetent també una forma d'estimació, no? I això també trobo que és maco. A veure, una de les coses que està passant ara i que passarà més és quan els cuiners professionals us podem ajudar no a cuinar millor, perquè n'hi ha gent que igual pot cuinar segons quin plats igual d'un cuiner professional, però sí no a la rapidesa. Nosaltres cuinem els 4 plats o 5 plats a la vegada. Sabeu que una cosa m'ha cridat també l'atenció de vosaltres dos? Que els dos mengeu de forma molt equilibrada, però a canvi teniu un estil absolutament diferent. El Joan és com de llibre, de manual, variat, perfecte, un dia peix, un dia carn, i no sé què. El Ferran, en canvi, té un estil diferent, però el Ferran al migdia fa una amanida, fruita, com molt lleuger, no? Però a l'hora de sopar. A l'hora de sopar, després d'anar a la boqueria, es fa un recital de plats. Però el que sí fas és que no poses gens de carbohidrats al vespre. Fer-li comprendre que convé que mengi fruita, que mengi verdura. La seva tendència és a menjar coses molt monotemàtiques, no? Molt hidrat, molta pasta, molta pizza. Llavors, quina és la manera per mirar que vegin en les verdures i en les fruites una manera també de plaer menjant? Doncs és fer-los participar. O sigui, primer incorporar-los en el procés i després fer-los veure que hi ha maneres de tractar-ho que poden ser divertides i poden ser bones. És un problema o no és un problema, això de tastar els plats? No és un problema. Tu, visualitzant, saps el que està passant, si això està bé, si no està bé. Moltes coses ja les passes per aquest filtre visual. I després, evidentment, proves quan s'està desenvolupant un plan nou, quan estem tancant una nova idea. De tant en tant, tu, per d'alguna manera mantenir l'atenció, vas provant coses. Jo no ho provo tot. Home, que una cosa és tastar i altra cosa és menjar de mis plats, saps?